Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. La barcelonina Mar Monegal, de 28 anys, ha estat la guanyadora de la 6a edició del Premi de Teatre Ramon Vinyes de Berga. El lliurament del premi s'ha fet aquest dissabte en un conegut hotel de la ciutat, en un acte que ha comptat amb un centenar de convidats, entre els quals l'actriu Rosa Novell i l'actor Lluís Marco. Monegal ha presentat l'obra Sushi, una peça que gira al voltant del cicle de la vida i dels diferents personatges que conformen una mateixa família. El títol està relacionat amb un altre dels aspectes que sobresurten l'obra, com és l'alimentació i els trastorns que pateixen alguns dels personatges. A més, aquesta obra ha estat finalista del Premi Teatre del Romea. Sí, perquè la feina d'escriptor, de dramaturg, és molt poc reconeguda si ningú t'ho reconeix, no? Perquè de fet et veuen, a mi m'agrada molt escriure, no cal que hi hagi un reconeixement públic, però a vegades sembla que fas escriure com si hi ha molta gent que ho veu com una pèrdua de temps i aleshores doncs de cop, quan et donen un premi, allò que has escrit dius, hola, caram! I això ja era això abans del premi, no? I està bé, perquè l'escriptura personal, o sigui, el teatre escrit, vull dir, per mi no té sentit. Per mi el teatre... Jo aquesta obra l'he escrit per fer-la, per representar-la, de fet. El Premi de Teatre Ramon Vinyes de Berga, que està dotat amb 6.000 euros, que porta l'Ajuntament de Berga, ha rebut enguany 34 treballs, una xifra molt similar a la d'anys anteriors. Monegal ha guanyat el premi amb la primera obra teatral que ha escrit, tot i que havia tingut experiències literàries anteriors amb contes i novel·les. La premiada ha explicat la seva sorpresa per la bona acceptació que ha tingut Sushi, ja que a banda del Premi Ramon Vinyes ha estat l'obra finalista del Premi de Teatre del Romea. Mar Monegal, que va néixer a Barcelona l'any 1980, és diplomada en infermeria i treballa actualment en el Servei d'Urgències de l'Hospital del Mar. A banda de la seva professió, les altres dues grans vocacions de la guanyadora del Premi Ramon Vinyes són l'escriptura i el teatre. De tot el Google vaig mirar, jo tenia l'obra escrita, la vaig escriure, com he dit, durant la gestació pràcticament, i al desembre vaig pensar, va, prou, fins aquí, l'acabo. Perquè una obra, vull dir, pel tema de perfeccionisme la pots tenir, retocar. De fet, l'he retocat una miqueta, fins i tot després de presentar-la, ara ja he parat. Però abans de tenir la nena vaig dir, vinga, vaig mirar per internet a veure quins premis hi havia per aquestes dates, i el Ramon Vinyes era un d'ells, i el Romea l'altre, i els vaig enviar els dos. El Premi de Teatre Ramon Vinyes presentava en aquesta edició tota una sèrie de novetats. Així, a partir d'aquesta 6a edició dels premis, les obres guanyadores seran editades i, per començar, s'imprimiran els 2 primers premis, que van ser obra de Bet Escuder i d'Àngel Burgas. També com a novetat dels Premis Ramon Vinyes se'n farà, a partir d'aquesta edició, una lectura pública en el Teatre Romea de Barcelona. En el cas de l'obra Sushi, aquesta interpretació es farà el dia 2 de juny. El sopar literari de proclamació del Premi de Teatre Ramon Vinyes 2008 a Berga ha tingut aquest any un atractiu afegit, ja que s'ha elaborat un menú gastronòmic inspirat en l'exili colombià que va viure Ramon Vinyes. El menú l'ha preparat el gastrònom berguedà Toni Massanés, director de la Fundació Alimentació i Ciència. Nadal de 1940. A països de sol i d'estels tropicals i a països de neu i de glaç duríssim, seran milions els que celebraran el Nadal de 1940, tot recordant els éssers allunyats de casa, morts recents, fills desapareguts, famílies a qui ningú sabrà on adreçar-los el pensament. Des de camps de concentració i de presó, mossegats per la fam, des d'hospitals, des de cims artillats, des de submarins i cuirassats, des de refugis antiaeris i de llocs de guàrdia, des del desterrament o sota l'opressió, des de fars i ports, des de trinxeres i zones d'atac i de defensa, des de llars improvisades, seran infinits els que recordaran doctrines de pau i de fraternitat, preceptes sublims com el de estimeu-vos els uns als altres i el de
No desitgis per altruisme el que no desitgis per tu. Aquest dissabte es va fer el segon assaig de la companyia elèctrica d'Arma. El veterà i conegut grup serà el convidat en aquesta 11a edició del concert del Memorial, que serà el dissabte 17 a les 10 del vespre a la plaça de Sant Pere de Berga. A banda de recordar el seu desaparegut director, el motiu principal dels concerts del Memorial és donar a conèixer els antics i desconeguts arranjaments musicals de la Patum i a la vegada incentivar la creació de noves peces inspirades en la festa. Aquest any obrirà el concert una nova peça de Robert Agustina, Pompa i circumstàncies, fent l'ullet al compositor Edward Elgar. A la segona part, la companyia elèctrica d'Arma tocarà en solitari per unir-se després a la banda amb una peça pròpia amb arranjament de la banda de Sergi Cuenca, el seu habitual director. D'altra banda, el dijous 15, la banda del Memorial oferirà un concert en solitari al Centre Artesà Tradicionarius, al barri de Gràcia de Barcelona, pensant en els patumaires forans i els desplaçats. El regidor del Pibera Cercs, Germán Sánchez, ha denunciat presumptes irregularitats en la gestió del Consorci Ruta Minera. Que n'hi ha, per mi, greus irregularitats, per anomenar-lo d'alguna manera, com és la contractació del gerent de la Ruta Minera, que està contractat per una banda com comptable per l'Ajuntament de Cercs i, en canvi, no està contractat per al Consorci Ruta Minera. El Consorci Ruta Minera mensualment envia uns diners, unes transferències a l'Ajuntament de Fígols. No sé a l'Ajuntament de Fígols com ho té contractat i si el té contractat ho desconec. Vull dir, no acuso a ningú, simplement que són les incògnites que a mi me fan fer aquesta mena de denúncia pública. Un dels exemples exposat per Sánchez és el gerent del Consorci, Carlos Pastor, que està contractat per l'Ajuntament de Fígols i a més també ho està com a tècnic comptable per l'Ajuntament de Cercs. A més, el regidor també denuncia que registren i s'abonen factures sense especificar ni data ni impost de valor afegit i sense numeració. D'altra banda, Germán obre dubtes sobre el paper de l'exalcalde de Saldes, Josep Piques, la contractació de la seva parella, Antònia Prats, com a auxiliar administrativa de l'Ajuntament de Saldes el 2004 i factures de l'empresa Informat Piques Prat S.L. Segons el regidor, hi ha un obscurantisme polític en la gestió de l'ens que li dificulta conèixer i accedir a la comptabilitat. És que n'hi hagi una transparència política. Vull dir que quan un regidor d'un ajuntament, membre d'un consorci, sigui el que sigui aquest consorci, demani una documentació, és perquè està amb el seu deure i en la seva obligació de fer-ho. I aquest consorci, sigui el que sigui, té l'obligació de posar la documentació en mans d'aquest regidor, sigui el regidor que sigui. No és perquè sigui jo que sigui un regidor especial, sinó que jo, quan me fico en una cosa, m'agrada ficar-me i saber el que jugo. I en aquest cas, des que estic a l'Ajuntament de Cercs, és que no paro de destapar una cosa i l'altra i l'altra i l'altra. Davant de la situació que denuncia el regidor Germán Sánchez, reclama que es donin explicacions de tots els moviments econòmics que es fan al Consorci i, per tant, que hi hagi més transparència econòmica, tenint en compte que el Consorci està subvencionat amb diners públics. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.